D'alguna manera, una primera activitat de cultura popular, cal una persona que pensi, cal una persona que faci de tècnica, que dibuixi, que ajudi a veure, i que també m'hagi pensat, també, els tècnics també pensen, a veure, això està clar. Però a més, cal una altra cosa, sabeu què cal? Una cosa molt important. Cal tot això que hi ha avui aquí al círculo, que és bestial, perquè jo no sé si han arribat els papers a tot arreu, ja els compartireu, però hi ha molta gent, en són molts, i està molt bé. Bueno, doncs, la gent és molt important per les activitats de cultura popular. Si no hi ha gent, allò no té res a veure. Per això està molt bé que avui estigueu aquí a conèixer el conte i a poder explicar-lo com millor.